Hola! La química va molt més enllà dels laboratoris. La química està present en el nostre dia a dia, en l'aire, en la nostra composició i, el més important, en les nostres relacions afectives. Nosaltres parlem de la química de l'amor. Quan ens enamorem, tots aquells canvis i sensacions que sentim són deguts a un conjunt de reaccions químiques que es produeixen al nostre cos. Explicarem tres de les principals hormones que intervenen en l'amor. La dopamina està lligada amb el plaer i les motivacions. És una de les poques hormones que es presenten en totes les etapes de l'amor, ja que a l'estar en contacte amb aquella persona, la seva concentració en sang augmenta considerablement. Alguns dels seus efectes són selecció de detalls, l'èxtasi i la dependència amb la parella. La selecció de detalls és l'elevada capacitat de fixació que adquireix el nostre organisme cap a la persona estimada. És capaç d'oblidar aquelles característiques negatives o perjudicials. L'èxtasi és la sensació de plenitud al trobar-se amb l'amant, així com un augment de l'energia, de la hiperactivitat, de l'obsessió i l'ansietat. La dependència amb la parella. Igual que altres drogues, la dopamina fa que creem una dependència cap a ella i que, per tant, cada cop vulguem més i més. L'oxitocina. Rep el nom d'hormona de la generositat, de l'abraçada, de la confiança, de l'amor. L'oxitocina ens fa sentir feliços amb nosaltres mateixos i que, per tant, també amb la resta de la gent que ens envolta. És capaç d'estimular i augmentar el sentiment d'unió i es segrega durant l'acte sexual. La trobem en les abraçades, els petons, les carícies i fins i tot en els massatges estimulants. Participa en el part i la lactància, en les relacions socials i en l'amor i el sexe. La serotonina, també coneguda com a hormona de l'amor, actua de neurotransmissor. La podem trobar en diferents accions, com "estic enamorat, no tinc gana". Aquesta frase tan típica és deguda a aquesta hormona, ja que és capaç de regular la gana. En la manca de son, aquest pensament obsessiu ens fa que tinguem menys son i també és l'encarregada de que, durant l'amor romàntic, sigui capaços d'estar moltes hores parlant o copulant o simplement abraçant a altres hores de la nit. I també regula l'activitat sexual, fa disminuir la resposta sexual normal. I això és tot. Moltes gràcies. La química està en l'amor.